A l'altra banda del món, a la costa occidental de l'illa del sud de Nova Zelanda, un equip de 5 científics té per missió buscar or. Per trobar or en aquesta regió feréstega i verge, hauran de superar una sèrie de reptes científics. Els científics són Mike Bullivan, que és el nostre químic creatiu. A més, fa monòlegs còmics i li agrada molt la vida a l'aire lliure. Kathy Sykes és una física incorregible i una fanàtica dels esports d'aventura. Mike Leahy és un biòleg una mica especial. A més, és mecànic de cotxes i expert en arts marcials. Ellen McCauley és una botànica intrèpida de Missouri que es troba com a casa a l'Amazones. Jonathan Hare és un físic amb cervell de científic i ull d'artista, un autèntic home del Renaixement. I jo sóc Kate Humble, i aquí faig una mica de tot. Tots junts formem l'equip de Ciència Bàsica. Hem fet més de 19.000 quilòmetres per viatjar a l'illa del sud de Nova Zelanda, on els nostres científics han passat les últimes 5 setmanes buscant or. Utilitzant invents enginyosos i coneixements científics, han extret or dels llocs més insospitats. A l'episodi anterior van haver de buscar un tresor que era una palleta d'arpur, i ara ja estan a punt per afrontar l'últim repte. Bé, nois, només ens queden 3 dies a Nova Zelanda i em sembla que el que hem après durant totes aquestes setmanes és que això de buscar or és molt difícil. Però us n'heu sortit bé? Aquí tenim uns 6 grams d'or que heu trobat en rius, platges i roques. I, a més, vau trobar aquest tresor en forma de palleta. Durant els pròxims 3 dies vull que fineu aquest or i que en feu alguna cosa. Us dono 3 dies. Teniu tots els trastos i les eines de la serradora, tots els recursos naturals que trobeu i, naturalment, el bagul màgic. Està ple de maons. Què en farem? Tu ets l'alquimista. En Mike Bullivan sap que per afinar l'or es necessita escalfor i els maons li donen la idea de construir un forn. Això és pell. Per fer un sofà? No, per fer una manxa pel forn. Sí, per la manxa. I també hi ha fil. No hi ha res més. No és gran cosa. Maons, pell i fil. Tenim poc or. Han decidit que construiran un forn per afinar l'or i que després ja rumiaran què en faran. En Mike Bullivan té un pla per afinar l'or fent servir productes químics i molt escalfor. Però caldrà l'esforç mental i físic de tots els científics per tirar-lo endavant. Què et sembla això, Ellen? Molt bé, Jonathan. Bé, ja teniu els fonaments. Quin és el pròxim pas? El motiu per construir el forn és que l'or que tenim no es pot treballar. Són granets, però si el posem a una temperatura elevada, podrem afinar aquest or. És un procés de fusió. És clar, perquè encara porta sorra i... Porta tota mena de coses i altres metalls que no són or i que volem separar, però el disseny del forn és important. Tenim una doble capa de maons refractaris. I l'or anirà aquí i el combustible aquí. Llavors el recobrirem per dins i per fora amb argila per aïllar-lo. I això és la base de sorra. A més, hi posarem una capa prima d'argila per impedir que perdi escalfor cap a terra. I fins a quina temperatura heu d'arribar per afinar i fondre aquest or? L'or es fon a uns 1.060 graus centígrads. Per tant, hauríem d'arribar als 1.100 o 1.150 graus. 1.150 graus centígrads? Sí, però hi podrem arribar perquè en aquesta estructura hi afegirem unes manxes que, quan funcionin, crearan un corrent cap amunt. Això farà que augmenti la temperatura, però haurem de fer proves. És ciència. Per poder arribar a la temperatura elevadíssima de més de 1.100 graus, cada detall del forn és important. Les manxes són molt importants en un forn, perquè la flama necessita oxigen. Les coses no cremen si no hi ha oxigen. I en aquests forns tancats, aviat s'acaba l'oxigen. Espero que funcionin. Són uns aparells bastant senzills. Sense les manxes, no aconseguirem la temperatura que volem. La Kathy i l'Ellen treballen argila que han trobat a la serradora. L'argila servirà per aïllar el forn, però ja saben que pot ser que hi hagi un problema. Estem intentant treure les bombolles d'aire de l'argila, perquè si queda aire dins, quan el forn s'escalfi molt, es dilataran i podrien trencar-ho tot. Però és força difícil. Hi ha molt aire aquí dins. Aquest està força bé. Però el que fa patir la Kathy no són tan sols les bombolles d'aire.
Jo no tinc tanta confiança en el forn com en Mike, perquè les vegades que he provat de fer foc m'ha sigut molt difícil arribar als 700 o 800 graus i moltes vegades no me n'he sortit. Penso que això de voler arribar als 1.000 graus o més és tot un repte. Però en Mike Bullivan està convençut que amb el seu disseny poden arribar a la temperatura crítica. Comença la construcció del forn mentre en Mike Leahy es posa a fer les manxes. Aquest vespre ha d'estar acabada la paret interior perquè l'aïllament d'argila s'assequi durant la nit. Si mai penseu que podríeu construir un forn a casa perquè és divertit, busqueu-vos un altre entreteniment. Almenys ara les manxes ja bufen, però el que no volem és que aquestes manxes tornin a xuclar l'aire del forn perquè és calent i faria molt bé les manxes i refredaria el forn. Per això he posat aquesta vàlvula d'un sentit i així l'aire pot entrar. Però quan comences a manxar, la vàlvula es tanca. És a dir, que farem entrar aire al forn amb una vàlvula d'un sentit molt senzilla. És semblant a les que tenim al cor. Oh, mira, són fantàstiques. Són més grosses que el forn. Són gegants. Mirem si casen. A veure si encaixen. El gresol serà dins amb l'or. I el combustible serà sota, i també al voltant. Sí, fins a aquesta alçada. Anirà molt bé, això de bufar al mig del forn. Sí, i com que en tenim dues, hi haurà una alimentació contínua. Mentre una xucli, l'altra bufarà. És fantàstic. Si això no funciona, dimiteixo. Gairebé s'ha acabat el primer dia i ja falta poc per acabar el recobriment d'argila que retindrà la temperatura elevadíssima del foc. Queda molt bé. Només falta tapar-lo una mica per aquí i després construir l'altra paret. Oi, Mike? No, avui no ho farem, perquè hem de fer foc a dins perquè s'assequi. El deixarem fins demà perquè s'assequi més de pressa. Doncs ara només falta tapar aquell trosset i posar-hi la xemeneia. I ja podrem plegar. Ja estarà fet, que bé! Perquè s'assequi més de pressa, farem servir brases, però és arriscat. Si hi ha massa escalfor, l'argila s'escardarà. Per tant, esperem... Que això faci que s'assequi l'argila. És a dir, que ara deixaràs això tota la nit aquí i demà, si encara s'aguanta dret, podrem construir la segona paret de maons. Sí. Després de la feina, es reuneix tot l'equip, tret d'en Jonathan, que avui va a dormir d'hora. A mi m'encanta veure que la gent veu les coses de maneres diferents. De vegades hi ha tensions, però no passa res. Treballar en equip és difícil, perquè tens 5 personalitats fortes i cadascuna té la seva idea sobre el repte i la millor manera de resoldre'l. Vosaltres el que voleu és construir. Nosaltres diem fem una pluja d'idees perquè és important, perquè guanyarem temps, i vosaltres dieu no, que no hi ha temps. És una qüestió de sexe. No, jo crec que no. No, no, jo no ho crec. Diria que és una qüestió de caràcters. Jo penso que si tenim 3 dies és molt important planificar tot. No sé si està bé o malament, però és una manera de fer-ho. Jo crec que si al principi dediques un temps a fer una pluja d'idees, tothom puja a la mateixa barca i després no surt ningú que digui però... Doncs jo diria que el nostre forn sembla un microones dissenyat per un comitè, no? Comença un nou dia i un nou problema. Bé, encara s'aguanta. Però està bastant humit. Sí, bastant humit. I hi ha unes esquerdes molt grosses. Sí, però l'únic que podem fer és tirar endavant. Penso que si el carreguem amb carbó i l'anem escalfant de mica en mica, li anirà bé. Així, després de dinar, ja podrem començar a fondre l'or. Vosaltres podeu començar a construir la segona paret per aïllar-lo encara més i jo aniré a encendre el carbó. La Kathy i l'Ellen estan treballant en un pla B per si les esquerdes provoquen algun desastre. El seu objectiu és fer pa d'or amb la palleta de 6 grams d'or pur que hi havia en el tresor de la setmana passada. És un projecte ambiciós, però l'or és un dels metalls que es pot convertir en làmines. Decideixen començar només amb la meitat de la palleta. Partim-la per la meitat, i així cadascuna podrà treballar amb una meitat. És preciós. Vols que provi d'endevinar com serà de gran el nostre pa d'or? No. L'experiment de fer pa d'or comença.
Fan servir pols perquè la palleta no s'enganxi i un tros de pell per protegir-la. Un superforn necessita un superaïllament. L'aire que quedi entre les dues parets contribuirà a aïllar el forn. Ara només falta una xemeneia per canalitzar el corrent ascendent que creï les manxes. I després d'una hora de martellejar... S'està trencant i queda molt lleig, oi? Sí, tens alguna idea? Normalment l'or és fàcil de treballar. El que podríem fer és escalfar-lo una mica. Potser així serà més maleable. Provem d'escalfar-lo. Com que no en poden aprofitar aquests trossos trencats, decideixen afegir-los als granets d'or que ficaran al forn. Això vol dir que hauran de tornar a començar amb l'altra meitat de la palleta. És l'hora de la veritat. Per què es veu bé? Pel teu costat com es veu? Es veu. Sí, em sembla que hi ha entrat. Fantàstic. I què et sembla això? Què carai és? Un petit invent. És un termòmetre. Ho dius de broma, oi? Sembla una pedra amb un tros de paper de plata arrugat a sobre. Doncs és això. El que passa és que al forn li costarà molt arribar a la temperatura adequada i també tardarà molt a refredar-se. I nosaltres només tenim un dia. Seria una tragèdia que no manxéssim prou o que traguéssim l'or massa aviat. Això és un termòmetre molt senzill on hi ha quatre metalls diferents i cada vegada que es fon un metall s'escola per un foradet. Això és plom, que es fon a una temperatura baixa, 330 graus. L'alumini es fon a una temperatura més alta, més o menys a la meitat de la temperatura que volem. Després hi ha el llautó i finalment el coure. El punt de fusió de l'or és entre els d'aquests dos. Per tant, si el coure se fos, vol dir que hi hem passat de la temperatura. Que enginyós! Que ben pensat! És senzill, eh? És absolutament genial. Allà al darrere us hem trobat a faltar treballant l'argila. Ja hem acabat el forn i ha quedat fantàstic. Que bé! I vosaltres, com va això de fer pa d'or? Bé, el primer intent no hem tingut gaire sort perquè es fracturava amb molta facilitat. Però ara tenim aquest tros i l'escalfarem perquè sigui més fàcil de treballar a cops de martell. És impossible que arribem al seu punt de fusió. I tant! És a dir, que vosaltres no necessiteu que es fongui, només el voleu estovar, com si fos mantega, oi? Sí. A més, abans picàvem fent pam, pam, pam. I aquesta vegada ho farem més suaument. Amb adob i vidre, en Mike està a punt de fer màgia amb l'or. Ara ha arribat el moment d'afinar l'or. L'or conté impureses metàl·liques que no volem. I per això afegiré uns quants ingredients a la recepta perquè l'or quedi més pur. En aquest gresol a prova de foc hi he posat vidres trencats i ara hi afegiré adob. Ara tiraré tot l'or que hem trobat a dins del gresol. El que passarà serà que a la temperatura que aquest or es fondrà, l'adob no reaccionarà amb l'or, sinó amb les impureses de l'or, que bàsicament són altres metalls. I aquestes impureses, quan hagin reaccionat, quedaran dissoltes en el vidre fos. Llavors, al final, tindrem l'or fos al fons del gresol, perquè pesa, i el vidre fos a sobre, amb totes les impureses que haurem eliminat de l'or. Quin gran moment! Però les impureses només sortiran de l'or i quedaran al vidre fos si arribem a la temperatura crítica de 1.100 graus. Per avançar feina, durant tot el matí han estat cremant carbó i ara està roent. Que bé! Sí, està calent. Ben calentó. Després hi posen aquell termòmetre tan enginyós d'en Mike. Que maco, aquest termòmetre. Serà l'única manera de saber si el forn està prou calent perquè es fongui l'or. Quins sorolls que se senten. Espero que no sigui el soroll del gresol quan peta. Dóna gust tenir un optimista a bord, senyoreta Humble. Que bé que ens ho passarem. Bé, Mike, em sembla que ara es tracta de seguir un ritme, oi? Diria que sí. Quan baixis, digue-ho. Baixo. Això va perfectament. Quanta estona haurem d'estar manxant? 3 hores. Esperem que cada manxada contribueixi a fer pujar la temperatura. Tornem al pa d'or. La segona meitat de la palleta ja està calenta.
A veure. No es veu gaire diferent. I quan la toques no està calenta? No. Tornem-la a posar al foc. I justament quan tot semblava que anava bé... Ei, tenim un problema. S'està cremant la pell. Ostres! Ha degut xuclar una brasa. Això és una lliçó. No us compreu mai un sofà de pell. Gràcies, Jonathan. En Mike Leahy continua manxant sol mentre reparem l'altra manxa amb un tros de cinta que ens dona l'equip de rodatge. En Jonathan vol demostrar que les manxes fan la seva feina. Per fer-ho, farà servir un amperímetre i una bombeta. Aniria bé tenir algun aparell per veure si la temperatura puja. Per això he agafat una bombeta normal. He trencat el vidre i n'he tret el filament, que és de tungstè. És un fil metàl·lic. El tungstè no es fon fins que no arriba als 3.000 graus, per tant, no es fondrà dins del forn. El que vull fer és connectar el filament a l'amperímetre. Ara està a temperatura ambient, i si l'escalfo amb un encenedor, veureu que el comptador marca de seguida. Veieu? En principi, si fiquem això a dins del forn, podrem comprovar si la temperatura augmenta. Què és això, Jonathan? Amb això podrem mesurar si quan manxeu puja la temperatura. Així sabrem si el vostre esforç val la pena, que crec que sí. Aquest foc encara està ben encès. Veieu com puja l'agulla quan el fico a dins? Ara parat. Torneu a manxar. L'agulla es mou, cosa que vol dir que quan manxeu canvia la temperatura gairebé al mateix ritme que aneu manxant. És veritat? És veritat? Animada per la prova evident que les manxes fan la seva feina, una nova parella pren el relleu. Vols quedar ben parada? Canviem. El pa d'or va molt bé. Oh, fantàstic, molt bé. Els manxadors han d'anar fent pujar la temperatura per afinar l'or. Però quina temperatura hi ha dins del forn? Pareu de manxar un moment. Apartem això. Què et sembla, Mike? La paret exterior està freda. No es nota escalfor. L'aïllament és molt bo. A veure si podem calcular més o menys la temperatura. De fet, per sota no està tan calent com per dalt, ni de bon tros. Però l'acer s'ha estovat bastant. No m'estranya, el plom s'ha fos. Però això només vol dir que passa dels 330 graus. L'alumini s'ha fos, però no ha desaparegut, i això vol dir 660 graus. Però el llautó encara hi és, i el coure no s'ha fos. I el llautó es fon a 1027 graus, per tant no hi ha arribat. Però això és a la part de baix, per sota de les manxes i de la major part del carbó. A sota no està prou calent, però com està al mig, on hi ha enterrat el gresol? Miraré de posar això per dalt. Sembla molt perillós, oi? A veure si passa. No hi cap. Ah, ja ha passat. Ja hi podeu tornar. A veure, no estarà tan calent com allà on hi ha el gresol, però segurament estarà més calent que sota. Mentre esperen el resultat, en Jonathan rumia sobre l'últim repte. L'equip l'ha triat perquè fes alguna cosa amb l'or, si aconsegueixen afinar-lo. La Kathy encara martelleja el pa d'or. Està com en Jonathan. Ni ella ni l'Ellen no saben ben bé què fer-ne. Al forn, tothom espera que la temperatura hagi augmentat gràcies a les manxades. Pareu de manxar un segon, que vull veure a quina temperatura hem arribat. De fet, això no és ben bé dins del foc, sinó a dalt. Ostres, està molt calent, però no sé ben bé la temperatura perquè no el puc treure. S'ha fos. Hi ha un bon merder. Notes l'escalfor? Està calent.
Ja està. Tu l'agafes i jo l'estiro. Mare meva, el llautó ha desaparegut. I l'alumini també. I a més, això que no sé de quin material està fet s'ha fos, però el coure encara no. Per desgràcia, el llautó ha caigut de la pedra i s'ha perdut entre el foc. I per tant, encara no sabem si el forn està prou calent per afinar l'or. Tornem a menjar. L'únic que podem fer és continuar menjant i posant combustible al forn. El nostre objectiu és escalfar-lo tant com puguem abans que s'acabi el dia. Ja està, ja falta poc. Haurem d'esperar que el forn es refredi durant la nit per poder veure si l'or s'ha afinat. Després d'un dia esgotador, els membres de l'equip reflexionen sobre el seu èxit com a buscadors d'or. Si ara ens tornessin a plantejar els reptes, sobretot els de l'or, ens en sortiríem molt millor. Vols dir ara que hem après moltes coses sobre l'or? Ara que sabem on trobar-lo, com extreure'l, i finalment, què se'n pot fer si és que ens en sortim? Què tens pensat fer amb l'or, Jonathan? Aprofitar la forma que tinguis, sigui quina sigui. Això serà el que manarà. Pot tenir la forma de sol. O de meva. Una meva d'or. Has triat la mateixa estratègia que nosaltres. Segons la forma que quedi, serà una cosa o una altra. És l'últim dia, la culminació de 6 setmanes d'esforços. Vosaltres heu pogut dormir aquesta nit? Què fem? Què et sembla, Mike Bullivan? Obrim-lo i a veure què hi ha. Deixeu-me passar, que sóc metge. Mare meva! Ja el veig! Oh, mira! Està sencer. Trenquem-lo per obrir-lo. Oh, mira l'or! Es veu una mica. L'or ha quedat a dins del vidre, oi? Sí, és una perla d'or pur. Déu-n'hi-do. És impressionant. Té forma de pera. És evident que està afinat, oi? Sí, sí, és preciós. I tot això està fet amb la nostra pols d'or. Sí, és fruit del nostre esforç col·lectiu durant... N'hi ha molt. A més, hi ha unes boles petites. Bravo, ho has aconseguit. I ara que tenim aquest or pur tan bonic, què hem de fer? Això depèn del disseny que hagi pensat en Jonathan. Per mi seria més fàcil si fos una sola boleta. Sí? Podem tornar a encendre el foc? Ara que ja l'hem afinat, es podria fer d'una altra manera. Podríem escalfar tot l'or junt i fondre'l en una gota fent servir una bateria de cotxe. Val la pena provar-ho. Però també encendrem el forn, per si de cas. Sí, val més que sí. L'or és pur, però per treballar-lo se n'ha de fer una sola peça. A la serradora, el nostre bruixot elèctric, en Jonathan, està desmuntant unes piles. Té una idea per generar molta escalfor per poder fondre l'or. L'Ellen està avançant amb el pa d'or. Això va força bé. Hem fet una gran millora, que és posar-hi acer galvanitzat a sota perquè l'enclusa estava molt senyalada i quedaven marques en l'or. Tornem-ho a posar al foc. Va molt bé. Ara sabrem exactament quin em porta de cap en Jonathan. Em podries explicar què volies dir quan has dit que podries fondre l'or amb una bateria? Mira, això que tinc són barres de carbó o de grafit d'unes piles d'una llanterna. D'unes piles normals? Sí, les he desmuntat. A més, tenim una bateria de cotxe. La bateria té molta energia i la farem servir per fer escalfor. No hi ha perill d'electrocutar-se, però hi ha molta energia, que és la que es necessita per engegar un cotxe. Però el carbó no es fon. I si ajunto les dues barres de carbó, surt una espurna molt maca. No, és fantàstic. Fa molta escalfor. Arriba als 3.000 graus. Per tant, creus que n'hi haurà prou per fondre l'or? Crec que sí. Molt bé, doncs provem-ho. Jo no ho he fet mai. Esperem que surti bé. Que bonic. Oh, funciona. Sí, sí. Veus com es fon? No m'hi vull acostar gaire.
Oh, l'or està ben vermell. Sí, s'està fonent, mira. Ja gairebé està tot fos. Oh, mira! Està ben roent. Ara no està gaire calent, però no el toquem. Ha sortit bé. I mira, ara es veu ben bé l'or, perquè quan l'hem tret tenia un color molt lleig. Em sembla que estem arribant a un punt en què hem de prendre una decisió sobre què en farem d'això. Podem continuar picant fins que ens quedi ben bé un pa d'or, o podem parar i fer-ne alguna joia. Perquè ara té un bon gruix per la joieria, si la primem més ja no servirà per fer joies. Jo penso que no tenim les eines que calen per fer pa d'or. M'estimaria més fer-ne unes arracades que un collaret. Jo també. El podríem tallar pel mig, fer-hi un parell de forats i deixar aquesta forma que no és geomètrica per la part de fora, sense línies rectes. Així ja és prou bonic. Sí, va, som-hi. En Jonathan s'inspira en la cultura neozelandesa per fer l'altre record. He copiat molts gravats maoris sobre jade i n'hi ha un que trobo molt bonic, que és una mena d'ham per pescar. Crec que amb això ho podríem fer. Té la forma normal d'un ham, i foradant, reomplint i polint, crec que li podríem donar aquesta forma. Finalment, l'equip acaba el seu últim repte. Que bonic! Fer un record amb or pur de Nova Zelanda. Me'l vaig mirant durant molta estona, rumiant quin tros n'hauria de treure, aquest o aquest. Però bé, és igual, ja he començat. Oh, yeah. Hi ha força pressió, perquè això és la feina de 6 setmanes. Molt bonic. Em sembla que tiraré per aquí. Bé, ja està. És el final de 6 setmanes de molta feina. Heu construït coses extraordinàries. I crec que el forn ha sigut el millor de tot, Mike. Ha sigut un èxit extraordinari, al qual han contribuït, naturalment, les manxes i els manxadors, tot i que us haig de dir que encara em fa mal l'esquena. Ara ja tenim el resultat d'aquest or pur de Nova Zelanda que hem fos. A veure, són precioses. Us les podeu treure per veure-les de prop? A veure, com ho heu fet, això? Picant. Que boniques! Són precioses! I a tu com t'ha anat, Jonathan? Jo he fet una minigamba. Que bonic! És molt bonic! Sembla un nan maori, jo el trobo molt bonic. I té un ull de granat. Un ull de granat? És realment preciós. El posarem aquí perquè és la culminació d'uns esforços extraordinaris per trobar i fer una cosa bonica amb or pur de Nova Zelanda, fos per nosaltres mateixos. Crec que ens mereixem un bon aplaudiment.